L'última. L'any 2005, Ronaldinho va sortir ovacionat del Santiago Bernabéu. Ah, sí. Quin dels defenses del Madrid d'aleshores va acabar tenint malsons amb en Ronaldinho? Opció A, Sergio Ramos. Opció B, Iván Helguera. O opció C, tots dos. Doncs potser tots sols, no? O el Sergio Ramos. El Sergio Ramos segur. Sergio Ramos poder li costa poc esperar-se. No sabia l'Helguera també, però el Sergio Ramos segur. Vols dir que no són tots dos? Tots dos. Tots dos, és l'opció C. I em sembla que molts del Bernabéu van somiar amb Ronaldinho aquest dia. La veritat que sí. Quin dia, quin partidàs, Fins i tot els que el van aplaudir. Sí, perdó, que per cert, és tots dos, sí senyor president, és aquesta. El pobre tio del bigoti, amenaces de mort encara rep, per haver aplaudit a un futbolista. Tampoc ha de ser això, que és futbol i prou, Tens raó. 3-3, ets un bon president. I escolta, avui ens els menjarem, els merengues? Mira, nosaltres, de fet, ho fem abans del partit. Sí? Per si acas. Per si acas, molt bé. Se'ns atraganten, Exacte. Però també t'he de dir una cosa, crec que el Barça traurà un bon resultat avui del Bernabéu i bueno, espero... Ai, quan s'emeti això, que ja sabrem el resultat. Dani, tu no hi penses mai en això. Hem de confiar. Hem de confiar, sí senyor. I per cert, avui almenys disfrutarem, ens ho passarem bé, i també farem una cosa, que és votar. Farem una consulta. Doncs sí. Home, votar no és delicte. No. Votar és democràcia. De fet, la penya blaugrana som un sentiment per un dia tan especial com avui. Hem preparat una original porra en forma de referèndum, no referendària, amb una doble pregunta. Sí, que sí o no, aquí. Exactament. Una mica fem una clicada. Creus que el Barça guanyarà el Clàssic que es disputa el dissabte 25? Sí, en cas afirmatiu, quin serà el resultat? I a la mitja part. Doncs sí. I no, i amb el mateix. Doncs sí, hem buscat avui fer aquesta consulta entre els culers, socis i simpatitzants que vinguin. Ja que no ens deixem votar, intentarem aquí que la penya... Aquí votarem. Exactament, votarem i tant de bo el poble de Catalunya pugui votar més endavant. Molt bé, tant de bo. Moltíssimes gràcies, Dani, i a veure què passa avui. Si ens els menjarem, els merengues, abans i després. Ramon, tu ets el crac de la penya blaugrana Som un sentiment. Això diuen. Ho hem decidit, sí senyor, perquè tu ets professor, ets escriptor. Què més fas? A la penya... Bueno, una mica... A la penya soc secretari, però bueno, jo crec que ve una mica derivat de la meva condició professional, que diuen, mira, que li toca prendre acte de tot el que anem dient. Ramon, tu com a escriptor has escrit aquest llibre de Futbol per la llibertat, on parles de la història amb la llibertat. I com es relaciona tot? L'esport... El futbol ha d'agrair que gràcies al futbol hem tingut més llibertats o no? De vegades sí, de vegades no. Jo crec que hi ha una mica el tòpic de que el futbol és l'opi del poble, i en moltes ocasions així ha sigut, i és a dir, tenim exemples a molt pocs quilòmetres, de fet al mateix lloc on avui es juga, doncs aquest clàssic seria un exemple de com el futbol pot ser instrumentalitzat al servei d'una causa que és injusta, que és innoble i que, diguem, perpetua les dictadures, no? Tindríem exemples a l'Argentina de Videla, al Xile de Pinochet, a la Itàlia de Mussolini, però jo crec que, essent això cert, el futbol al cap i a la fi és neutral, no? I jo comparava una mica, quan me feien preguntes en aquest sentit, el futbol amb la música, i dir, la música té cantautors protesta i té marxes militars, i a ningú se li ha acut convertir la música en un instrument que justifica dictadures. Aleshores, jo una mica, en la meva condició de futboler, que penses, a mi el futbol m'agrada des de petit, i de fet l'he viscut amb passió, jugant i mirant-lo al llarg de la meva vida, i deies, bueno, teniu raó els que dieu que el futbol ha servit per legitimar dictadures, però també tenen raó els que esgrimeixen que el futbol ha sigut un instrument en moltes ocasions de lluita per la llibertat. Jo crec que el Barça és un exemple molt conegut i nosaltres, en tant que culers, diguem, tenim molt present aquesta història, però al final, quan un se posa a mirar el món, de Barces n'hi ha molts. De Barces n'hi ha molts i molts casos, hi ha molts països. Sí. Escolta'm, Ramon, tu que ets professor, què és més difícil, explicar història o que tota una classe de secundària estigui callada? Home, normalment per explicar història necessites que una classe de secundària estigui callada. El que passa és que als temps d'avui és una fita gairebé impossible i de totes formes un busca. El silenci normalment és, i tornant al títol d'aquest llibre, que és Futbol per la llibertat, jo crec que el silenci compatibilitza malament amb la llibertat. És a dir, a mi al final m'agrada que l'alumne parli. El que passa és que ha de parlar del que toqui. Aleshores, quan un explica història, doncs hi explica, entre d'altres, i tornem al que dèiem, que és que el Barça serveix per explicar de manera
jo crec que molt fidel a la història del nostre país. No? Això, perdona, estàs recalcant molt aquesta idea. Has pensat que potser tens algun alumne que és de l'Espanyol i del Madrid? Sí. I els tens? I els tens a classe? I n'he tingut. De dir, hasta el profesorito de la història con otra vez con el Barça. No. A ver, que me va a contar de Mussolini. No, jo crec que doncs, el que un ha de distingir és les seves fílies i les seves fòbies, cosa que amb el meu exercici professional no puc fer massa, tot i que tot l'alumnat coneix les meves simpaties futbolístiques, perquè no es poden amagar. El que passa és que fins i tot jo crec que exemples relacionats amb la història de l'Espanyol i del Madrid, no? I al final episodis que per molts són desconeguts, no? I dius, la història del Madrid republicà, no? I hi ha imatges del Madrid puny alçat, sense la corona borbònica que li havia assignat Alfons XIII... O sense anar tan lluny, que al Madrid el van crear dos catalans. Dos catalans, exacte, els germans Pedrós. Exacte, i això està amagat, això. I moltes vegades, i jo crec que això és bo, posar-ho de relleu amb naturalitat. Sí, perquè també treus transcendència tot plegat una mica amb això. Exacte. No, l'esport, al final, l'esport és important des de la perspectiva sociològica en tant que reflecteix el que les societats volen. I després d'aquest llibre, que a més va ser premiat, aquest Nil, aquest llibre... Sí, el Premi de Sant Josep Vallverdú del 2010. Vull dir que el tio ho fot bé. Després em vaig fixar moltíssim en aquest, que és un món en blau i grana, i que és de, els que tenim una edat, Eric Castell. A tu et va marcar la infància, Eric Castell? Sí. A mi també, som de la mateixa quinta, més o menys. Sí, jo crec que... Per què un llibre d'Eric Castell? El primer número de l'Eric Castell... Aquest és en francès. Aquest és en francès, però aquest és el segon. El primer és aquest, en Castell i els Tonis, que de fet surt publicat... Els tinc tots. I és molt curiosa la història, perquè aquest còmic surt publicat just un mes després que el Barça guanyi la Recopa Basilea. Exacte, és a dir, estem parlant de l'estiu del 79. I un se pregunta... Jo crec que aquesta és la pregunta que em va portar a escriure aquest llibre, no? De dir, estem parlant del Raymond Redding, és un dibuixant francès d'origen belga i la Françoise Hughes és una guionista belga. I tu dius, què porta a un dibuixant francès establert a Bèlgica, hi ha una guionista belga, convertir el seu personatge estrella, perquè al final ells havien creat d'altres personatges esportius, Vincent Larcher, Max Folk, un l'havien fet jugar al Milan, i dius, l'any 79, abans de Basilea, per què el fan del Barça? I aquesta era la pregunta que jo intentava respondre, i jo no crec que hi hagi més resposta, que és que el Barça és un club absolutament singular, perdi o guanyi, perquè l'any 79, quan ells, i de fet... El Barça era un club que no és el que és ara, vols dir. Exacte, si ho publiquen el 79, vol dir que això ho han començat a perfilar el 78, si no abans, el Barça havia guanyat 3 copes de Fires. No era el Madrid triomfal de les copes d'Europa. És a dir, el Barça era un club amb un palmarès... Doncs ara et diré una cosa, és a dir, com és que ara el Barça, amb tota la magnitud que té ara, no hi hagi un còmic d'aquestes característiques. És que jo crec que de vegades a la literatura li convé més la mística de la derrota que la de la victòria. És a dir, com parla el tio, eh? Parlant d'actualitat, ja que tu t'entens tant, després de Jordi Culer, de l'Eric Castell, del Clam, no creus que el Barça li necessitaria una altra mascota? Un altre personatge així? El Barça no té mascota. Còmic. Jo no sé si una mascota convindria, però potser sí que, diguem, un univers literari destinat al públic juvenil, creat a partir d'aquesta qüestió, i sobretot no forçat. Perquè moltes vegades hi ha personatges, a mi els Barçatuns me poden fer més o menys gràcia... Home, tenim una edat, xato. Sí, però jo crec que precisament la gràcia de l'Eric Castell rau amb que fins i tot llegit amb ulls d'adult... Està bé. Un li troba sentit. I de vegades no hi ha personatges. Per exemple, el Jordi Culer sí que tenia una altra significació i un puntet de sàtira, fins i tot moltes vegades transmetent missatges que en una època determinada els periodistes dels mitjans catalans tampoc no s'atrevien a llançar de manera tan oberta, i el Jordi Culer feia aquesta befa. I potser sí, perquè al final el còmic no deixa de ser una expressió literària i cultural que associada amb un club que més enllà del futbol representa tan bé la dimensió social i cultural d'aquest país. Per què no? Però jo crec que no ha de ser forçat. Escolta, aguanta'm això, Ariel, sisplau, perquè com que ets un crac brillant, escriptor, professor de la penya de Lleida, som un sentiment, nosaltres et regalem la mona, això és xocolata, i a més has vist amb el llibret i tot, que això t'ha fet el campió del món de pastisseria, el Josep Maria Rodríguez Guerola, de la pastisseria de Barcelona, que és una pastisseria de qualitat, i, a més,
Espero que demà te la puguis menjar. I tant. Per celebrar la victòria. Ara, després de la ressaca de la victòria, una mica de xocolata, una mica de sucre, que també t'anirà bé. Perfecte. Molt de gust, Ramon. Felicitats. Moltes gràcies a vosaltres. I ens anem, que ens falta merengue, menjar merengue. I tant, i tant. Ens els menjarem avui o no? I tant, home, i tant. Doncs la mona per tu per demà, perquè tinguis per refer forces. Moltíssimes gràcies. A tu, xato. Fa goig. Menjarem merengues, avui? Sí que menjarem. Sí que Però abans o després del partit? M'és igual. M'és igual, perquè... No saps pas del que et parlo ara. Sí. Perquè aquí si es mengen antes diuen que no pateixes, no sé què, no sé quant. Clar, perquè vas de sucre fins aquí. Però sí. No, m'és igual. Però menjar el merengue i a gust sí que m'agradaria. Menjar-te un merengue i a gust? Un merengue, i si són dos també. I també dos, no? I també. I després ja anirem a veure com tenim el colesterol, no? No en tinc de colesterol. No ho crec. Sí, una mica de sucre sí. Res més. Però m'és igual, tu. Avui te'ls fotries igualment, avui. I tant. Sempre que sigui una victòria del Barça, els que facin falta. Creuem els dits. Creuem els dits. Vinga, doncs els creuem. Vinga, i cap a la penya. Cap a la penya? Vinga. Dani, ja ho teniu a punt, el tema dels merengues? La veritat que sí, estan a punt de sortir. Estan a punt de sortir? Estan a punt de sortir. Mira'ls cap aquí, que ens els porti cap aquí. Covilla, porta'ls cap aquí. Mira. A veure? Perfecte. Com podeu observar, tenen l'escut del Real Madrid. L'escut del Real Madrid i tot, eh? Ben aviat desapareixerà l'escut i el merengue. Ens els menjarem, no? Ens els menjarem, esperem-ho. I això és el performance que farem tota la gent. Luis Suárez. Això. Molt bé. Escolta'm, tots els partits no hi ha tanta gent, oi? Normalment no, però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Jo ja tinc el meu vot. A veure... Vaig bé? Pinta bé. T'emportaves la porra, millor, Què et sembla el meu? Te l'emportes tu. Un 1 a 5. Doncs votem, que això és gratuït. Vinga! You are from Philadelphia? Yes, I am. What are you doing here? I'm teaching English in Lleida. Oh, yeah. Yes. Have you ever tasted this? No, this is the first time I've had it. The first time I had it. You know what is this? Do you know? Merengue. Merengue. Merengue? Yes. It's... com es diu? Com el merengue és el menjarem en anglès, és que és una traducció lletja. You know that the people of Madrid, it's called Okay, merengue. merengues. Merengues, yes. Do you like merengues? Yeah, it's very good. No. What do you think about this event? Oh, it's crazy. I'm really happy that I could be in Lleida for the game. And Barcelona, they're going to kill it today. Because there in Philadelphia there is no soccer. Well, it's not the same. Nothing like this, nothing like this. You are very crazy. It's incredible. Incredible. Yeah. Vinga, salut. All right. Força Barça. Barça. Força Barça. Força Barça. Força Barça. I ara. Home, és fàcil, això. Climbed these streets and I found my way over. You know this, lost in translation, like I'm fighting for truth in Babylon, trying to find my feet, sinners on the wall. Ai, senyor, quina tristor. Que no trobes bé, Llucià? No gaire, els nervis, la tensió, això ha acabat malament... Els nervis no són, seran els merengues, que t'han fet un tall de digestió o alguna cosa. Sí, això també podria ser, però no passa res. Ens ho hem passat bé, els hem conegut, no es pot guanyar sempre, i ja vindran al Camp Nou. Sí. Ja vindran, ja. A més, tot té una part positiva. Ah, sí? Quina? Que almenys hem pogut votar. No? Veus, això sí. Mira'ls, i ara es quedaran a veure la repetició de les millors jugades, Quina penya. Viurà un
un sentiment, lluitem pel que creiem. De cor blaugrana, culers, som i serem.